Nosaltres donem pas ara perquè tenim, mireu, no us vull enganyar, vull dir que tenim cartes, suposo que veieu les firmes, en tenim moltíssimes que ens ho han demanat, que tornem a passar al reportatge d'en Maties Palau Ferrer. Us l'oferim perquè no va arribar en bones condicions l'altra vegada que ho vam fer i ens ho han demanat molts tarragonins, així que amb molt de gust i amb aquestes firmes que ho respalden ho oferim tot seguit. A Montblanc, allà de la Conca, viu un pintor que potser és més conegut internacionalment que no pas a casa nostra. Maties Palau Ferrer va cada dia al seu estudi a pintar, però des de fa 10 anys no ha fet cap exposició i ningú no ha vist res pintat per ell. Quan creu que un quadre ja és llest, el crema. Des de fa 10 anys, crema tot allò que pinta. A casa seva encara conserva algun quadre d'abans de prendre aquesta determinació de destruir la seva obra. Però aquests quadres no duen signatura per a que no hi hagi cap possibilitat de comercialitzar-los. De tota manera, Palau Ferrer no hauria pogut vendre els seus quadres, encara que hagués volgut, perquè al dors porten el segell d'embarcament. Fa una compra d'unes propietats a canvi de metres quadrats de pintura. La compra la fan 2 vegades i quan formalitza la segona no llegeix la lletra petita i quan se n'assabenta del que ha signat, ell se n'adona que ha hipotecat el seu futur, perquè no hi havia límit de caducitat. O sigui, el comprador tenia el dret de poder seleccionar o triar la seva obra. Ell l'havia de veure abans i no hi havia una data. Ell, quan se'n dona compte d'això, ell vol rescindir el contracte, vol tornar a la propietat, vol pagar amb diners o vol pagar com sigui, però vol pagar ja, no? No arriben a un acord, s'ha d'anar a judici. Ara fa 10 anys va sortir una sentència per la qual Maties Palau Ferrer havia de complir uns contractes que l'obligaven a pintar un nombre determinat de metres de tela dels quals ell mai no seria propietari, a canvi de 2 xalets. Ell entenia dels seus colors, dels seus mons, del seu univers. I tot això que és terrenal era una cosa secundària, no?, per Maties. En realitat el que va passar és que ell no va llegir la lletra petita, no és que hi hagués una mentida gran, però a veure... Per què va deixar de complir els contractes? Home, perquè va arribar un moment que feia 20 anys de la meva vida, crec que no eren humans, potser vaig agafar una mica més de confiança en mi mateix i em vaig revelar. Volia una llibertat i uns drets per continuar fent la meva obra. Si jo vaig vindre aquí en plan de crear una obra, amb tota tranquil·litat perquè era la meva terra, crec que havia arribat el moment que no destruís més el meu jo personal ni la meva obra. S'arriba al Suprem, al final s'arriba a un acord, s'han d'entregar uns metres quadrats de pintura a canvi de les propietats y en un temps determinado. Matías Palau Ferrer pensó que sería vindicado en la acción legal que inició, pero en 1974 los tribunales reafirmaron los términos del contrato y le sentenciaron a producir y entregar 42 metros cuadrados de pinturas al óleo. Para Matías Palau Ferrer, esta decisión fue una triste victoria de la explotación comercial a expensas de la creatividad individual i la llibertat artística. Arrel d'això, i durant un temps, quasi bé 10 anys, destrueix tot el que pinta. I aquí la llegenda, hi havia un pintor que estava una mica boig, que cremava totes les obres que feia. Però en realitat ell el que feia era una protesta. Ell volia reivindicar el seu dret a crear i a que no l'enganyessin, a no ser enganyat. Jo crec que és tan important el foc, el cremar, com fer l'obra, perquè l'obra és el plaer meu. El cremar és un sacrifici, un bé, en pro dels artistes joves. És a dir, una legislació, uns drets, que ells tinguin una força i una potència per fer l'obra bona que cap de nosaltres hem tingut. Me'n recordo que tenia al damunt d'una calaixera antiga un gran quadre a base de vermells, magnífic. I en un moment determinat l'estripa i el tira al foc. Va sortir un gran crit, com un gran disc, de què fas? Que no ho veus què passa? I va dir, bueno, mira, jo és la meva obra, faig el que vull, que és la llibertat meva. Jo faig això
és perquè vull reclamar uns drets i uns avantatges i una llibertat pels artistes que sigui més lliure i puguin crear l'obra més forta. Als anys 80 li demanen que reconsideri aquesta postura seva de destruir tot el que crea. Li van fer un homenatge a Madrid l'any 84 i a partir de llavors va començar a reconsiderar una mica el que tots els que volien la seva obra i així li deien: Matías, no ho cremis, dóna'ns-ho, no ho cremis. Bueno, queridos amigos, creo que soy portavoz en este momento de todos vosotros, de vuestro sentimiento, para pedir a nuestro admirado y querido Palau que deje de ser ese Saturno moderno, Saturno en bueno, por supuesto, pero Saturno del arte que ha devorado sus obras. Que deje de serlo ya y que nos sigas obsequiando con ese maravilloso regalo de tu arte. Simplemente decir que sea verdad, Matías, que estas cenizas que tú creas sean de verdad cenizas de un ave fénix. Mentiríamos si te dijéramos que te hemos acompañado en estos 2 años de prolongado silencio y que hemos comprendido adecuadamente el significado de ese repetido gesto simbólico de autodestrucción que diariamente convertía en cenizas tu propia creatividad. De ese fuego y de esas cenizas ya has hecho surgir nuevas realidades. Una nueva técnica pictórica, la de tus tintas chinas, transparentes, indelebles, con su prodigiosa riqueza de tonalidades, y una amplia colección de obras cálidas, cargadas de emoción humana y estéticas simbologías. Yo os doy las gracias a todos por este acompañamiento y pienso recapacitar un poco. Gracias. Ja va deixar de fer olis, ja mai més en va voler fer, però sí que va fer tintes xineses. Palau Fauré painted his last oil in 1988. As it was completed, he received a letter from an old friend, retired Bloomsburg University professor Alfred E. Tonolo, a resident of Berwick, Pennsylvania, who asked for the ashes of any of the artist's works. At last, in 1989, Matías Palau Fauré was persuaded by family and friends to expose his work to the public once again. This led to a stunning exhibit of 28 Chinese ink paintings, 11 sculptures, and 19 ceramic objects in Spain. I arrel d'aquesta exposició ell n'anirà fent d'altres, molt poques. No era un home que li agradés fer exposicions i a més en aquestes exposicions no es ven l'obra, només s'ensenya. Des de l'any 2001, que es posa en funcionament la Fundació, conjuntament amb l'Ajuntament de Montblanc, obrim el Museu d'Art Palau Ferrer amb els objectius de catalogar i donar a conèixer l'obra i el pensament de l'artista. Hem tingut exposicions, algunes d'elles han sigut itinerants perquè les han portat a altres llocs, i l'última que hem fet, en col·laboració amb el Museu d'Art Modern de Tarragona, ja era una visió conjunta del que és tota la seva creació i que hi participaven gent d'aquí de Montblanc i d'altres llocs. El 31 de desembre del 1999 havíem quedat que aniríem a sopar junts. I jo vaig passar al matí i llavors em va dir no, és que estic molt constipat i no em trobo bé i no vindré. Em semblava com si no en tingués ganes i així. I dic, mira, l'única manera de que podré convèncer-lo és que hi vagis tu, Dolors, li vaig dir a la meva esposa. I la Dolors hi va anar i també li va dir no, que estic, no ho sé, no em trobo bé, no m'aniré a casa. I vam estar allà celebrant el mil·lenni fins a altes hores de la matinada i me'n recordo que em truquen a les 8 del matí i em diuen que
que sabia moure el Matías Palaferrer, no? Jo vaig quedar esturadíssim, no? I vaig pensar, però com pot ser si el Montblanc del segle XXI, que és ell, perquè és el més modern que ha generat Montblanc, en tots els ordres artístics, el més modern és ell. Com pot ser que el Montblanc del segle XXI ens deixi precisament a la nit que entrem en el segle XXI, no? I em va copsar molt això.